La dermatologia és una de les especialitats amb més demanda assistencial del nostre sistema sanitari. Aquesta demanda implica un temps d'espera que actualment està al voltant dels 3 mesos per una primera visita al dermatòleg. L'Hospital del Mar i Telefònica han posat en marxa un projecte de teledermatologia. Es tracta d'una aplicació que permetrà als metges de família enviar a l'especialista de forma immediata a aquells casos dermatològics prioritaris. Mira, per mirar millor aquestes lesions, hi ha un programa que es diu Col·labora, que tenim la possibilitat de col·laborar amb la doctora de dermatologia de l'hospital. Et faríem unes imatges amb fotografia i això la facilitat és que si hi ha lesions de tipus lleu et tornaré a citar per veure com ha anat i si fos una cosa greu doncs t'avisaríem preferentment perquè et visitessin a l'hospital. Col·labora és la plataforma que permet la interacció entre professionals. A través d'un procediment senzill, el metge de família facilita al teledermatòleg les imatges i l'historial del pacient. D'aquesta manera, el teledermatòleg decidirà si és necessari o no derivar el pacient a l'especialista i amb quina rapidesa cal que el pacient sigui visitat en funció de la gravetat del problema que presenti. En aquest cas, és necessari. S'ha detectat possible melanoma. El procés s'accelera. El dermatòleg visitarà el pacient en menys d'1 setmana, confirmarà el diagnòstic i procedirà a l'extirpació de la lesió en cas que sigui necessari. La detecció ràpida d'un càncer de pell i la reducció de les demores per donar una atenció més àgil i eficient de les diferents malalties dermatològiques són 2 dels grans avantatges d'aquest projecte de teledermatologia, però n'hi ha d'altres. Aquesta eina de teledermatologia té un avantatge important, que és establir una relació fluida entre els metges de família i el dermatòleg, podent oferir diagnòstics i tractament als nostres pacients. D'aquesta manera, el metge de família pot ampliar els seus coneixements de dermatologia i, per tant, contribuïm a la seva formació continuada en aquesta matèria. A Catalunya, el càncer de pell ha augmentat considerablement. Cada any es detecten prop de 800 casos de càncer de pell del tipus melanoma, un 50% més que fa 10 anys. Un parell de mesos he notat que tant a les mans com al colze m'ha sortit una espècie, de durícia o d'eczema o què. A la pacient li han sortit una mena de plaques blanques a la pell i ha decidit anar al metge de capçalera. El facultatiu creu que es pot tractar d'una psoriasi en plaques lleu. No. Sí, anem a fer les fotografies. Per tal de confirmar el diagnòstic, decideix aplicar el programa de teledermatologia. Em deixes veure el colze, que també farem unes imatges. Molt bé. En aquest cas, no caldrà que el pacient visiti l'especialista. El diagnòstic és clar. El teledermatòleg pot confirmar el diagnòstic a través de les imatges i, donat que el pacient té una afectació lleu, el metge de capçalera podrà donar un tractament i fer el seguiment necessari seguint les indicacions del teledermatòleg. Mira, com et vam comentar l'altre dia, amb aquest programa ens ha comentat la doctora que les teves lesions són lleus, pots estar tranquil·la, donarem un tractament i això se't millorarà molt i ens tornarem a veure perquè si ho requereixes... Si el pacient no respongués bé al tractament, seria enviat a l'especialista. Aquest programa de teledermatologia, implantat per Telefònica i l'Hospital del Mar, agilitza la detecció precoç de les lesions importants a la pell. El projecte reduirà la llista d'espera, millorarà la qualitat assistencial i augmentarà la satisfacció tant dels professionals com dels pacients.